I aquest racó es diu moblar-nos. Aquest consisteix en? Consisteix en que tenim de moblar la casa i saber com és la taula i tot l'altre. Les webs hem anat a Ikea, MediaMarkt i què? La tele, que l'hem buscat a MediaMarkt, ens ha costat 5.999 i és de 65 polzades. Després hem buscat la Wii, que ens ha costat 300 euros, la PSP i la taula, que ens ha costat 588 euros. La taula media, és una taula de 6 places i media 3,4 metres de llarg i 2,3 metres d'ample. Després la nevera, que costava 799 euros. 1 metre de llarg i 1 metre d'ample. Era quadrat. I la vitroceràmica, 199. La vitroceràmica... Bueno, hi havia una vitroceràmica i 2 aigüeres més, que en total les aigüeres eren força grans, 2 metres de llarg i 1 metre d'ample. I com heu distribuït els mobles aquí al pis aquest? Quines mides heu pres o com serien les mides? Hem pres marina en el full. Hi havia un full que era com una xuleta, llavors I amb el regle. el nostre professor, en Jaume, ens ha ensenyat una regla de 3 que multiplicàvem la mida del que ens donava amb el regle al full de la xuleta i després multiplicàvem per 1 i ho dividíem entre 1,5. Així ens sortia la mida real. Molt bé. El llit de matrimoni ens ha costat 358 euros. N'hem comprat 2 perquè hem fet un llit per l'habitació dels pares i un altre a l'habitació dels invitats. 1,6 metres d'ample i 2 metres de llarg. I 500 euros al lavabo. Hosti. Al lavabo també hi havia 2 aigüeres, 2 metres de llarg i 1 metre d'ample. La banyera, 1,5 de llarg i 1,5 d'ample. Era una banyera amb una forma... Ensenya-li la banyera! Molt bé, molt xula. Els armaris baixos ens ha costat 149 euros. I també en comprem 4 els mateixos, però en baix. No sé, que era la mateixa mida. L'escala 1,50 què vol dir? Que 1,50 metre a la vida real... Bueno, perdó. 1,5 centímetres a la vida real equival a 1 metre. Llavors això t'ajuda a calcular La longitud. Molt bé. I el sofà, que ens ha costat 889 euros. Era un sofà de cantonada, de 7 o 8 places. Correcte. 20 segons. Ens queden 20 segons. Us ensenyo l'estructura. I què heu après? Què heu après al final? Bueno, hem après a calcular i per quan siguem grans i haguem de poblar una casa, doncs ja sabrem una miqueta buscar-ho per internet i demanar les propietats. Alguna cosa més? No. Va.